Per mi és un honor poder presentar aquesta taula. Com explicava en Boni a la presentació, el CIDIAP s'ha construït des de fa molts anys, sí que des de 2010 es va estructurar el que és avui en dia la plataforma tal com l'anem coneixent, però sí que des de fa molt de temps gent al CISAP i altres investigadors havien treballat amb la qüestió de l'ús de les dades de la pràctica clínica per fer recerca. Per tant, és un recorregut que avui en dia hem fruit. Ens fa estar molt contents els que hi hem participat. En aquesta segona taula, amb la presentació que ha fet en Dani, hem pogut veure les oportunitats i segurament anirem tenint més informació encara sobre què es pot arribar a fer amb aquestes dades i amb la plataforma, però a banda de les oportunitats sí que ja planteja uns reptes, perquè fer recerca en bases de dades té aspectes diferencials prou rellevants com perquè suposin un repte per als investigadors. En aquesta segona taula el que hem intentat és donar una perspectiva d'aquests fets diferencials. Veureu que parlarem d'alguns aspectes metodològics, alguns aspectes estadístics, aspectes relacionats amb el disseny, i jo m'atreviria a dir que hi ha aspectes relacionats amb el pensament i la formulació d'objectius. Pensar en respostes que et pot donar la base de dades i la plataforma CIDIAP segurament és diferent que quan tu planteges altres tipus d'estudis presencials, com els que estem avesats a fer en la majoria dels casos. Doncs, en aquesta taula explicarem 4 experiències i aprofitant 4 estudis s'intentarà donar informació respecte a reptes concrets que s'han tingut i com s'han mirat de solucionar i una mica donar informació sobre aquesta nova perspectiva que suposa treballar en bases de dades. Tenim a 4 companys que ens presentaran les seves experiències. En primer lloc, el doctor Frank ens explicarà la seva experiència en l'estudi de la diabetes. El doctor Frank és metge d'atenció primària, metge de l'àrea bàsica Raval Sud. Ell ha treballat des de fa molt de temps en l'estudi de la diabetes, pertany al grup GEDAPS d'estudi de la diabetes, i està en el grup de l'estudi de la diabetes de la UCR de Barcelona. Jo crec que el coneixem quasi tots nosaltres, però a mi m'agradaria remarcar un punt. Jo crec que ell i el grup principalment en el que ell fa la seva activitat científica, diria que és un exemple de grup que en poc temps i utilitzant la base de dades ha fet una evolució molt important i ha tingut una visió estratègica molt clara de com generar projectes i generar preguntes en relació amb aquestes dades, i per tant jo crec que és un exemple magnífic perquè ens expliqui des de la perspectiva del clínic com es pot utilitzar aquesta informació per fer recerca. Moltes gràcies. Després anirem presentant per una.